anècdota i després intentar ser molt breu. Jo a la Teresa Clota la vaig conèixer fa més de 35 anys, quan en l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana vam començar a fer activitats públiques, una de les quals, o la que més ressò mediàtic ha tingut, són els Premis Josep Maria Batista i Roca Memorial Enric Garriga Trullols. Jo el que voldria dir de la Teresa, que no ha sortit encara fins ara, és, com us ho diria jo, és la precisió i la qualitat de la seva feina. I ho puc testimoniar això amb les reunions de 35 gairebé reunions de jurats dels Premis Batista i Roca Memorial Enric Garriga Trullols, en les quals sempre en el carinyós sentit de l'expressió la Teresa i jo ens barallàvem en un sentit constructiu, perquè ella em feia veure, i ho he de reconèixer, a la meva edat he de reconèixer-ho, que em feia veure imprecisions o que em feia veure situacions que potser havien de ser canviades. I per això al final sortien cada any 10 premiats amb els Premis Josep Maria Batista i Roca Memorial Enric Garriga Trullols, que per cert, l'edició número 34 es farà el dia 26, l'acte de lliurament es farà el dia 26 de novembre a l'Institut d'Estudis Catalans. Teresa, moltes gràcies per les teves aportacions. Ha estat un plaer barallar-me amb tu durant 35 anys i espero que els 85 no siguin ni de bon tros un fre, perquè quan vam començar els premis, Teresa, te'n recordaràs molt bé, molta gent ens deia: ui, vosaltres premiareu els grans patums de la Catalunya exterior, però en 2 o 3 anys se'ls acabaran. I el problema que tenim avui dia és que tenim tanta gent per premiar que, tot i que són 10 cada any, no donem l'abast gairebé, no? Per tant, Teresa, continuem en aquesta activitat i en moltes altres, evidentment, a la qual s'hi ha referit altres companys. Moltes felicitats als 85 anys, i els 85 anys no acaba res, sinó que tot comença o tot recomença. Moltes gràcies, felicitats. Gràcies, Xavier, per aquestes paraules d'esperança. Ara la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs us explicarem que té com a objectiu la recerca i preservació de l'obra de Lluís Maria Xirinacs i alhora fomentar el debat, la difusió i la creació de noves propostes relacionades amb els seus treballs. La Teresa Clota i la seva mare, la Maria Pallàs, van fer molta companyia a Xirinacs davant de la presó Model. El seu president, Manuel Garcia, dedicarà unes paraules a la Teresa. Gràcies, Manuel, de ser aquí. Bona tarda, bon vespre. Gràcies pel vostre escalf. Ja s'han dit moltes coses que evidentment no he de repetir en absolut. Simplement llegiré unes paraules que estan també escrites aquí en el fulletó que ens heu regalat, però jo tinc una versió que la puc llegir una mica millor i faré això, molt curtet. Teresa, ens adrecem a tu des de la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs per felicitar-te en el teu 85 aniversari i agrair-te la teva lluita inesgotable pels nostres països catalans, per la nostra llengua, la nostra cultura, i com a fanal que il·lumina persones que han estat cabdals com Jacint Verdaguer, Lluís Maria Xirinacs i d'altres. Ens ofereixen encara els teus indrets del record per no perdre la nostra memòria com a poble. Organitzat per la Teresa, hem celebrat força anys la Diada Nacional dels Països Catalans, Dia de Sant Joan, amb l'aplec al Pla de Campabot, on Lluís Maria Xirinacs, en un acte de sobirania, va lliurar-se unint-se amb la natura i l'univers. Teresa té una força interior, un esperit enèrgic, incansable, aparentment, que ens rememora aquella força que també impel·lia en Xirinacs, quelcom la mou, l'empeny a aquesta tasca pels nostres països i la nostra cultura, que li agraïm profundament des del nostre cor. Gràcies, Teresa. Continuem amb la Fundació Randa
I ara l'Antònia Cebes cantarà dues cançons amb lletra de poemes de Lluís Maria Xirinacs. El primer poema el va escriure i llegir al Saló del Tinell amb motiu del 39è aniversari de la mort de Gandhi i es diu Jo soc qui soc amb tu. La segona és una cançó d'en Joan Vilamala i d'en Joan Crosses del grup Esquirols, que també la van dedicar a Lluís Maria Xirinacs i que es diu El banderer de la pau. Doncs a punt de sentir l'Antònia Cebes. Primer, Teresa, dir-vos a tots primer que no soc cantant, jo soc musicoterapeuta, faré el que podré i més amb una veu una mica constipada, però he volgut fer cantar dues cançons. Aquesta que diem primera, diguéssim, Jo soc qui soc amb tu, d'alguna manera ens mostra, jo crec, la força del teu esperit. La va fer el Lluís Maria Xirinacs, però és un mirall també de la teva força, de la teva ànima, del teu esperit. Escolteu la lletra, que em sembla que més o més la teniu al llibret, perquè mereix la pena ser sentida, no escoltada. O sigui, sentir aquesta lletra interiorment, perquè poques persones, penso, una és la Teresa, poden ser reflectides amb aquesta força. Molt bé, gràcies. I ets tu que em fas viure força curta i estranya, amagada a l'entranya. Vaig florir sense mi per rebre aquest cel blau dur a mi, vist i blau. Moriré sense mi, diràs prou una tarda seré ple de vessada. Qui sóc jo sense tu? Un titell xerraire o un desvalgut cantaire. Però amb tu, qui sóc jo? Una estrella eclipsada o una ombra allargassada. Ets dintre meu i vist, sense tu sóc ben mort, no sóc jo qui em fa fort. Fuges i m'esvaeixo, o bé no som ningú, o sóc qui sóc amb tu, o sóc qui sóc amb tu. Aquesta, curiosament, és una lletra que van fer el Joan Vilamala i en Joan Crosses del grup Esquirols, dedicada a Lluís Maria Xirinacs, en què utilitzava unes quantes paraules d'ell mateix, perquè l'havien donat, havia sortit el nom, no? El Memorial Joan 23, i ell d'alguna manera el va acceptar en condicions, com
com era normal un premi, i el feia en condicions. I una de les paraules de les que ell va dir són de les que reflecteix aquest text d'aquesta cançó. No és en va el teu gest, company, quan es perd cobert d'espesa boira, ni el teu crit que es transforma en clam, perquè en tu som tots com un sol home. Tant de temps han amagat l'autèntic pas de qui ens ha precedit. Massa temps han retingut l'autèntic cant d'aquest país. I se'n va el teu gest, company, quan es perd cobert d'espesa boira, i el teu crit que es transforma en clam, perquè en tu som tots com un sol home. Tant de temps han amagat l'autèntic pas de qui ens ha precedit. Massa temps han retingut l'autèntic cant d'aquest país. Lluitarem de ferma, de colze en colze, quasi encès un foc que t'hi arrocal, mentre mantens ben alta la bandera de la pau. La primavera ens portarà flors, serà el poble senyor de tot. No hi haurà explotats ni explotadors, ni cap ensurt ni vencedor. Si abrandem amb l'esforç la raó dels teus mons. Cal lluitar contra el fort per deixar de ser febles, i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. La teva paraula cada cop més va passant les reixes per volar després. La teva paraula cada cop més va passant les reixes per volar després. No és en va el teu gest, company, quan es perd cobert d'espesa boira, ni el teu crit que es transforma en clam, perquè en tu hem fet un altre pas. Cal lluitar contra el fort per deixar de ser febles, i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Són tantes les accions que la Teresa ha promogut i a les quals ens ha convocat des de fa tants anys que se'ns ha fet difícil triar fotografies. Vídeo, noi? Ja sé de què va. Com sabeu, sovint és ella qui fa les fotos. Els teus arxius, Teresa, són grups de records, però és quan nosaltres no els tenim, els seus. En Jordi Morau n'ha fet aquesta selecció que ara veureu i que després de l'acte d'avui us enllaçarem per correu electrònic per tal que a casa amb calma les pugueu veure amb tota tranquil·litat. Doncs aquí el vídeo que deia la Trini.
Tarragona. Les veïnes i amigues d'Infantesa de Can Toni Gros ens saludaran a tots nosaltres i sobretot a la Teresa i evocaran records de joventut del poble. Em sembla que ha vingut la Dolors Canal i el Jordi Albanell, però no n'estic segura. Sí. A veure, sí? El Jordi Albanell sí? I la Dolors Canals també? Que bé, doncs benvinguts. Molt bé. Gràcies, Bé, bon dia a tothom, bona tarda, que tinc mai... Després explicaràs què és més correcte, bon dia o bona tarda. Jo soc els de bon dia, sempre. Bé, vinc representant la gent de Can Toni Gros, qui havia de venir, que és l'Assumpció, a última hora no ha pogut venir, li feia molta il·lusió de venir, però bueno, no ha pogut ser. Doncs amb ella hem fet 4 notes, no ens coneixem, però sí que des que va sortir la convocatòria d'aquest acte, jo soc fill de Barcelona, d'aquí, de 200 metres d'aquí, però fa 30 i escaig d'anys que visc allà. I quan surt alguna de Can Toni Gros i m'hi apunto. Un poble tan petit hem d'ajudar a donar una història de gent com tu. Vas néixer a Can Toni Gros, en una casa que es diu Can Soldat, i els primers passos els vas fer a l'escola de noies, d'allà a l'escola municipal de noies, de Can Toni Gros. La teva primera, suposo, guia i mestre va ser el Mercè, que deia, no, això, la Mercè. I les teves amigues d'allà em van dir que en aquell moment, el que és Can Toni als anys 40-50, ja sabia una noia molt aplicada, amb molt bones notes i molt treballadora. Apuntaves maneres, com aquell. Em comenten també que en el seu moment, junt amb el senyor Roura, vas muntar un espectacle, un nova teatral, Ventafocs, que en aquell moment, per lo que és les terres, la Collsecarra, el Rupit, Can Toni i Tavertet, va ser un molt bon èxit. Però ja començaves a dirigir. Suposo que també recordaràs les penúries d'aquelles escoles que tenia llogaters, no hi havia calefacció, fins que un benefactor que tenim allà a Can Toni Gros, com en altres pobles, el senyor Parera, va arreglar les escoles
va proveir de taules, cadires, i una de les coses que va fer va ser muntar una petita biblioteca, de la qual tu ja vas començar a ser una mica l'organitzadora de la biblioteca de l'Escola Municipal de Cantonigrós. Passen els anys, vens a Barcelona, ja m'ho he explicat molt el que has fet aquí, però jo el que sí volia dir, sent de Cantonigrós, venint d'un poble petit que tenim poca gent, que pel poble de Cantonigrós és un orgull poder veure aquest auditori que té molta història, d'aquesta realitat. Aquí es va començar els concerts de la nova cançó. Veure que molta gent ha vingut a fer companyia i que d'un poble tan petit has pogut omplir. Vas començar naixent a Cal Soldat i has acabat sent un general de la cultura catalana. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi Albanell, ja tens un altre títol. Ara, no l'he vist, però si ho tinc aquí segur que deu haver vingut. El baríton Salvador Molins. Ara et veig. El baríton Salvador Molins ens oferirà el cant de l'emigrant. Jo soc cuiner d'ofici i no sé quants anys fa, la Teresa em va dir pots fer pa el dia 15 d'octubre per portar-lo al Fossar de Santa Eulàlia i vull que se sàpiga que la tradició de portar pa com el record de l'última voluntat dels presidents Companys és gràcies a la Teresa. Que jo li estic molt agraït és que un cop em va dir vols vindre a cantar l'emigrant a la tomba d'en Verdaguer i això us ho juro que és la cosa més meravellosa que m'ha passat a la vida. L'enyorança
de bo que no trigués gaire temps perquè no tinguéssim ningú fora de Catalunya que s'enyorés. Atenció al vídeo, un altre cop. L'Ester Capella, que sempre ha admirat i estimat la Teresa i la seva militància constant a favor de la pàtria, ens dirigirà uns mots virtuals. Estimada Teresa, per molts anys, gràcies per acompanyar-nos sempre, gràcies per ser sempre. El país no seria igual sense la Teresa Clota. La Teresa que està sempre present a tots els actes i arreu, perquè recorda sempre la data que va néixer el president Companys, la data que va morir el president Companys, la data que va néixer Verdaguer, la data de totes aquelles persones que han fet possible que siguem el país que som. I gràcies perquè, Teresa, tu ets una d'aquestes persones que ha fet possible que el nostre país sigui com és i que aspiri a tot. Per molts anys, estimada Teresa. L'actor Lluís Soler ens ha fet gaudir de valent de la poesia de Verdaguer tantes i tantes vegades, al costat de la Teresa. L'hem seguit i l'hem admirat com a rapsoda dels nostres poetes. Avui no hi podia faltar, aquesta vegada de lluny, que sap molt greu, però ho ha de fer de lluny, però hi és. I ara també el tornem a veure projectat aquí. Gràcies. Teresa, per molts anys. M'agradaria ser aquí amb tots els teus companys i companyes i passar una bona estona amb tu, però la feina no m'hi ha deixat ser. Què hi farem? Res, fer-te companyia una estona, donar-te les gràcies per haver-me trobat un dia, per haver-me fet fer coses que sense tu no hauria fet, per totes les estones que hem passat junts, per aquells cementiris que fèiem cada any, per tot. I dir-te un poema que avui només és per tu, que diu així. Voldria, ni molt ni poc, ser lliure com una ala i no mudar-me del lloc platejat d'aquesta cala i encendre el foc del pensament que vibra i llegir només un llibre antic, sense dubte ni enveja ni enemic, i no saber on anirem quan la mort ens cridi al tàlem, creure en la fusta del rem i en la fusta de l'escàlem i fer tot el que fem oberts de cor i de parpelles i amb tots els 5 sentits, sense la por de geure avergonyits quan surtin les estrelles. Comprendre indistintament rosa i espina i estimar aquest moment i aquesta mica de vent i el teu amor transparent com una aigua marina. Gràcies i per molts anys. La Teresa, acabada d'arribar a Barcelona, i la seva mare, Maria Pallàs, es van implicar en la lluita clandestina. Vet aquí un tast d'aquesta militància en les explicacions que porten Rafael Surroca i Álvar Valls. La militància de la Teresa al Front Nacional de Catalunya ens l'explicarà breument l'Álvar Valls. Bona nit. Llegiré un fragment petit de les meves memòries publicades fa 8 anys que té un apèndix que són retrats literaris d'homenots i alguna donota. Les donotes, que n'hi ha 2, són la Montserrat Tarragó i la Teresa Clota. Ho vaig titular Teresa Clota, la grandesa de la feina anònima. 10 anys més gran que jo, la vaig conèixer a casa del doctor Joan Colomines, per a qui treballava en negocis varis, negocis literaris i negocis polítics.
Era una figura més aviat petita, d'ulls clars, cabells castanys i abillament decorós. Diguem que a l'antípoda dels texans o la minifaldilla llavors en boga. Quan entrava al despatx del seu cap, el doctor Colomines, adreçava al visitant una mirada vívida i un perenne somriure de complicitat que li alçava lleugerament els pòmuls prominents. Duia, com diria el poeta, la bondat a la cara. Parlava amb una cadència de missionera de la caritat i era ben clar que havia fet vot d'humilitat. Però la Teresa Clota i Pallàs no és pas una monja exclaustrada, sinó una ànima agnòstica i una dona, dit també en paraules poètiques, de classe baixa i nació oprimida i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel. Va néixer a Cantoni Gros i en aquella vila del Collsacabra va ajudar any rere any en la celebració de la llegendària festa literària que hi organitzaven en Joan Triadú i altres convalescents i estilojants del poble, lletraferits i patriotes, com Francesc Parcerisses i Armengol Passola. Als 30 anys va posar la proa a Barcelona perquè tenia ganes de fer coses que només es podien fer a la capital. Coses, s'entén, per la llengua, per la cultura, per la independència de la terra que el meu cor estima, per dir-ho, tercera pinzellada poètica, en paraules del seu dos temps venerat Jacint Verdaguer. Aviat es va responsabilitzar de l'aparell del partit del Front Nacional de Catalunya. Estem parlant del 1970, fa 52 anys. I va allotjar a casa seva les màquines reproductores de revistes clandestines i de fulls volanes que en les seves mans treien fum. Vivia amb la seva mare, Maria Pallàs, una dona d'Olot de caràcter fort, que era una enciclopèdia vivent de llengua incontaminada, de refranys i de contalles, que cantava cançons de l'avió i que renegava sense sordina contra en Franco, contra la Santa Mare Església i els capellans i contra tutti quanti, titllant-los a tots de lladres de la Inquisició. Discreció i eficàcia són la clau que van fer del treball de la Teresa un èxit dins l'organigrama del Front Nacional. La seva feina estratègica i de màxima responsabilitat la privava de participar en cap acció que comportés un risc directe i per això va ser la gran absent en moltes activitats. Va haver de renunciar fins i tot a assistir al primer congrés del partit celebrat a Montserrat, preveient que si hi havia una caiguda no caigués amb ella l'aparell del partit. I s'hi avenia, conscient del lloc clau que ocupava, però sumant-hi sovint un afegitó que a mi em resultava incòmode. Deia que ella era només un peó i que eren els altres, nosaltres, els que feien la feina suposadament important. Mentre que era exactament a l'inrevés. Ella no era un peó, sinó un àlfil, una torre o la mateixa reina, que servava el tresor de la corona, car en la clandestinitat l'aparell d'un partit és el joiell més preat i qui el serva, doblement clandestí, encarna la grandesa de la feina anònima. Quan vaig necessitar el seu suport, en el meu exili a París, el vaig obtenir amb escreix i amb l'exili a Andorra me'l va continuar prestant continuadament, amb aplicació i sentit de la fraternitat per part seva. No li agrairé mai prou. D'aquesta relació en va néixer una font d'amistat personal que ha arribat fins avui mateix i que ens manté en contacte telefònic molt freqüent en qualsevol excusa. I l'excusa és molt sovint la dèria comuna per aquella mena d'estructura d'estat del segle XIX anomenada Jacint Verdaguer. Avui és 75 anys, això és escrit fa 10 anys i per tant, cal dir, avui, a 85 anys, la Teresa continua al peu del canó i encara fa anar les màquines, no en el sentit figurat, sinó en el literal. La veureu a totes les diades, actes, itineraris patriòtics, repartint opuscles que ella mateixa es redacta, es dissenya, s'imprimeix i es paga.
se'ls fa imprimir una petita copisteria del barri del Raval, regida per un musulmà que assegura que més aviat que tard Allah parlarà. I ell li diu que si ha de parlar, aquí a casa nostra, que parli en català. Va estar al costat d'en Xirinacs fins a la seva mort i ha dinamitzat associacions com Indrets del Record, Memorial 1714, l'IPEC, el Calot, etc. i és present a totes les cites en les quals s'encén la font de la llibertat i s'expressa l'orgull nacional. Des del Fossar de les Moreres, cada diumenge al migdia, fins al Pi de les Tres Branques, de la visita de les tombes de Macià i companys els dies de rigor, a la pujada al port de Salau el primer diumenge d'agost, de la commemoració de la massacre d'Elna a la de la victòria catalana del coll de Camissars, del coll de Manrella, fa tot just 10 dies, el 16 d'octubre passat, a Prats de Molló, d'aquí poques setmanes, el dia 20 de novembre. Sempre i arreu repartint els seus fulls patriòtics amb la seva bondat a la cara, el seu somriure etern i la seva fe indestructible. On aneu amb aquesta feinada que li dic? Falta mà d'obra a tot arreu, em respon, fent-se el peó. Doncs bé, aquest holograma de peó continua sent, com sempre ha estat, una turris agúrnia de la causa nacional catalana, per molts anys. Al fil, a Torre, a Reina, i perquè no ho he pogut apuntar tot, però aquí anem fent títols. Del pas de la Teresa pel servei d'ensenyament del català, com a mestra de català, com a redactora de propostes didàctiques per als infants, com a correctora de la llengua, ens en parlarà Joaquim Arenas, el que va ser cap del CEDEC en aquella època. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo havia d'haver avui acompanyat de la meva muller, Margarida Mosset, que també admira tota la tasca de la Teresa Clota, a la qual ens ha ajudat sempre. Portar el català a l'escola, fer-lo normal i donar una visió de triomf com vam donar als anys 90, no ho haguéssim pogut fer sense persones com la Teresa. Però la Teresa d'una manera especial, perquè sempre ha estat atenta disposada a fer propostes, disposada a partir els perills que podíem córrer, disposada a lluitar fins al final. I això és molt d'agrair, perquè l'honestedat i l'honradesa en la feina, sobretot una feina tan delicada com el canvi de llengua d'escola, s'agraeix molt. La Teresa ha estat una pionera i ha estat mestra amb nens, ha estat mestra amb aquells que l'hem acompanyat aquests anys de la vida. També hem de dir que ha volgut ella prodigar-se en molts espais. Moltes vegades no donem l'abast, perquè ella se'n recorda de tot, ella ho comemora tot, ella fa fulletons de tot, però esdevé com un film, si pleguem tot el que ella ha fet, un film de la història de Catalunya, d'allò que no hi pensaríem, perquè veiem que el 15 d'octubre va ser fusionat el president Companys. Home, suposo que deu haver-hi molta gent que se'n recorda, però per exemple això del coll de la merenda i coses d'aquest tipus, ningú se'n recordaria. Ella serveix d'eco d'aquests fets. A casa té una gran estima i perquè de la seva vida n'ha fet una escola. I sense cap pretensió creiem que nosaltres també imitant-la amb ella hem fet una escola de la nostra vida, perquè una vegada que vaig dir al president Pujol l'únic error que hem comès és confondre la vida amb la feina, perquè hem anat per tot arreu, però sempre sota instigació de la Teresa Clota. Perdoneu la veu, però és que no en tinc. Bé, la Teresa Clota ha donat molt al país i és just que li donem
en aquest acte d'homenatge no només les gràcies, sinó el record perenne del que ha fet. Sempre ha estat al costat de la causa justa per a Catalunya, sempre ha estat al costat de defensar la llengua i els costums. Jo recordo un dia vaig anar a casa seva i tenia posats uns casets perquè la seva mare cantés quan ell era fora. I a casa seva és un arxiu nacional, el que té la Teresa Clota a casa seva és un arxiu nacional que espero que algú el sàpiga gestionar com Déu mana. Bé, no em vull allargar, però sí que vull dir que ni Barcelona ciutat, i recordem això, ni Catalunya seria el que és sense la Teresa Clota. Per què? Sí que és un detall de cafetera, sí que és un episodi, però, per exemple, permeteu-me que expliqui una anècdota que alguns ja la sabeu perquè l'he explicat. Jo estava en el despatx del senyor Triador, a la DEC d'en Joan Triador, i resulta ser que estava parlant amb en Joan, amb en Maragall, amb l'alcalde Maragall, i tot d'una es posa a vibrar el telèfon amb els crits que feia a l'altra banda Maragall en en Triador, i que sabeu què deia? Qui punyeta és la Teresa Clota? Perquè va aconseguir, això que dic, que el poeta nacional de Catalunya tingués la casa que ell va morir, la Vila Joana, reservada en honor seu, i que no es fes malbé amb una oficina que havia de ser l'administració de Collserola. Aquest fet el va moure, i el va moure que l'alcalde en persona va expressar, va dir aquesta expressió, que qui és la Teresa Clota. També va donar moltes vegades tocs d'atenció, perquè això sí, sempre amb una gran humilitat, sempre en la humanitat, i sempre retirant-se. Ella feia la feina, donava la idea, però ella es retirava. I això té un gran valor. Ho dic perquè el Servei d'Ensenyament del Català, que tant la Margarida Muset com jo vam dirigir, era un cau d'idees de molta gent, perquè vam tenir la sort de poder-lo rodejar gent afí a la causa, no? I sempre que feia una proposta, l'estudiàvem, miràvem si la podia portar a terme. I quan es realitzava, ella ja havia desaparegut. Per exemple, vam fer una qüestió de ràdio al dematí pels nois i noies, amb Ràdio Nacional d'Espanya i amb Ràdio Barcelona. Bé, ho va portar tot ella, hi un Onda, però quan va ser el moment de dir ara farem un acte que ens anirem amb un vaixell, no se'n demanarà, no me'n recordo. Però ella no se la veia per lloc, i era la gran protagonista. Gràcies, Teresa, per la humilitat, pel servei, per la convicció i perquè ens has donat un exemple de fermesa i de patriotisme com ningú. Gràcies. Moltes gràcies, Joaquim, i tant de bo que la Margarida així de pugui ser a casa i es trobi ben bé. I els que són mestres... Pero
Mireu, l'objectiu del memorial del 1714 és difondre la realitat nacional de Catalunya i l'espai geogràfic on s'ha desenvolupat. La Teresa ha estat i és afiliada activa d'aquesta associació que viu al Fossar de les Moreres. En nom dels amics i amigues del memorial parlarà en Jordi Miravet. Bé, moltes gràcies. Sort d'aquest entreacte perquè jo canto i si hagués d'haver parlat de seguit no sé si hauria estat possible per a mi. És una cançó que m'emociona profundament i gràcies. Com sempre la Teresa em corregeix i m'ha dit que m'atansi. Bé, a casa diem que és que la Teresa, no la Teresa, sinó que una persona és com ella, és que sempre té un budell per lligar. Realment la Teresa té un budell per lligar i uns 50.000 budells. Hi ha una cosa que m'han passat abans, que feien referència, que nosaltres vivíem al Fossar de les Moreres. Realment tenim un espai que és la sala capítol de Santa Maria del Mar. Un dels últims actes que recordo que vam anar a lligar un budell va ser amb la Teresa Clota parlant patrimoni per aconseguir, després d'anys i panys, de poder que aquell espai meravellós que tenim entremig de parets, de veïns, esdevingués un espai protegit. I ara actualment està en procés d'execució i de consolidació d'un bé CIN, bé cultural d'interès nacional, màxim nivell de protecció. Amb aquestes estem, Teresa, amb aquestes estem. La Teresa és una persona que sempre, d'alguna manera, ha vist coses per fer. Sempre ha estat fent coses, sempre. Aquí han sortit una referència, en podríem fer un cabal d'experiències d'ella. És la persona que quan avui en dia es diu és que estem molt malament, la Teresa no fa comentari, però com que té coses a fer, no pensa en el malament que podem estar, o sempre és una cosa a fer. És del grup de persones que al memorial tenim una expressió fa temps que vam acunyar, que diem caurà el mur, no sabrem com ha estat, de tanta gent que estem fent i fent coses per fer-la caure. Estem tan enfeinats en fer caure el mur que no ens adonem que el mur caurà, estarem independents i com ha estat això? Doncs perquè gent com la Teresa i 50.000, tots vosaltres estem fent feina que no ens adonem de la importància que té. Parlant davant de la independència, la Teresa ens dirà que hauríem de fer això, hauríem de fer allò. Aquesta és la Teresa. Aquesta és la Teresa que tots hem conegut i tothom en podíem explicar 50.000 coses. Però la vida continua i demà s'escau el dia... Demà serà el 27 d'octubre. Demà seran 5 anys d'un fet que el memorial, en un moment donat, ens vam adonar de la importància que tenia quan vam començar a veure que la gent començava a dir que allò no havia servit a res, que allò era una colla de traïdors, que no sé què, no sé què. Bé, aleshores, sempre al memorial hem intentat donar una visió positiva dels fets. I aquell mateix any, això va començar a sortir quan ja hi havia gent caiguda a la presó i a l'exili, vam fer un poema de Nadal, que us el llegeixo, en record del que demà s'escauran els 5 anys. Mai no podrem agrair-vos prou, govern, diputats i més, haver estat solemnement proclamada amb dignitat i en seu parlamentària la independència de Catalunya. Dic això perquè vam acabar amb el lema d'en Pere IV, el condestable de Portugal, que ell tenia una frase al seu espasa que deia peine pour joie. Peine pour joie podíem traduir-ho de moltes maneres. Internament nosaltres vam traduir lluita per la llibertat, lluita per la independència. Només per dir-vos una cosa més, lluita per la independència, lluita per la llibertat. La felicitat és filla de la llibertat i la llibertat del coratge. Gràcies.
Fundació Verdaguer ha estat encomanadissa per tots els que et coneixem i ha estat un repte per la teva vida. D'aquest amor al poeta nacional en sap molt i ho ha transmès durant anys en Joan Vilamala, vicepresident de l'Associació Amics Verdaguer, que ve en representació d'aquesta associació. En Joan ja sabeu que és creador, entre d'altres, però molt important, del grup Esquirols, que ha fet més de 300 auques. N'ha fet més de 300. I una de molt bonica sobre la Teresa, que la teniu al llibret. En el llibre hi ha una auca que ha fet el nostre amic Joan per la Teresa. Així com la lletra dels segadors en honor de la Teresa, que la cantarem al final, Això vindrà més endavant. Però ara ens dirigirà uns mots en Joan Vilamala. Jo seré molt breu, només dir-vos que vinc en representació, com havia de ser, de Folgueroles, de la Fundació Verdaguer, d'Amics de Verdaguer i de l'Ajuntament. I la Teresa per Folgueroles ha fet molt, i fa molts anys que sabem que fa molt per Folgueroles, i li havíem d'agrair i havíem de ser. O sigui, jo a part de ser-hi a nivell personal, també soc una representació del poble, i li volem fer un petit regal, i és aquest regal que li farem ara. Li hem encarregat aquest ram i li donarem en nom de tots Folgueroles, agraint per tot el que ha fet ella per Folgueroles i per Verdaguer, que ho sabeu també com jo, que és una senyora de pedra picada i que per Verdaguer faria el que convingués. Per tant, només ho dic amb una manera de dir, com deia Verdaguer, grans mercès, Teresa, pel que has fet per Folgueroles. T'admira des que era jove, ens dirigirà uns mots. És una persona que comparteix ideals com tu. També el seu reconeixement des del Palau de la Generalitat. Endavant amb el vídeo. Teresa, avui m'agradaria poder estar aquí amb tots els teus companys i companyes i poder-me sumar en aquest agraïment per tota una vida destinada a defensar el país, a defensar la llengua, a defensar la memòria de la nostra gent. Per tant, deixa'm que ho faci a través de vídeo, l'agenda últimament la tinc més ocupada del que voldria, i fer-te l'agraïment perquè el país es construeix amb persones com tu, que ho heu donat tot, que seguiu treballant sense descans per la llibertat del nostre poble, per la defensa de la nostra cultura i de la nostra llengua i la reivindicació de la nostra memòria, perquè de la memòria construïm el futur col·lectiu. Moltes gràcies i un petó ben gran, Teresa. Avui aquí tenim el goig i l'honor que ens acompanyi el molt honorable 131è president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra. És amic de la Teresa des de fa molts anys i ens dirigirà unes paraules per celebrar el teu aniversari. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda a tothom. Realment és un goig veure la sala plena, una sala històrica com la d'avui. Jo ja fa alguns anys estava, probablement és una cosa que devia passar a alguns de vosaltres, pel Born, crec, recordar, i posava les Moreres, i una senyora menuda em va venir i em va donar un fulletó que mireu, és per vos. Des d'aleshores sempre hem mantingut el vos entre nosaltres, que sempre ho he agraït, és un tractament, em sembla, honorable i d'una persona que coneixes. I a poc aquella persona que m'havia donat aquell fulletó, en concret era sobre Verdaguer, però a poc vaig anar-ne acumulant uns quants, perquè anava trobant la mateixa persona en molts llocs i cada vegada
m'obsequiava amb uns quants fulletons que podien ser tant d'història, de llengua, etc. Passats els anys va esdevenir que bé, el Parlament de Catalunya va tenir bé nomenar-me o votar-me com a president de la Generalitat, i en una de les ocasions que vaig tenir discutint quines podien ser les creus de Sant Jordi, a mi no sé, vaig tenir el pressentiment que honorar la Teresa Clota amb aquest guardó era honorar-nos una mica tots, era honorar una mica tot el poble de Catalunya. I sobretot era, si m'ho perdoneu també, Teresa, era honorar, s'ha fet referència a aquesta feina constant però callada, que hi és sempre però amb una humilitat sempre. És a dir, aquells milers de ciutadans anònims entre cometes, però que realment han mantingut aquest país i l'han fet arribar fins al punt en què som ara. Allunyats molt sovint de la temptació d'aquestes guerres intestines que ens destrossen i obsedits en fer feina, és igual que fos. I crec que aquest és un valor immens. Jo acostumo a dir que si aquest país s'ha salvat de tragèdies tan grans com va ser la tragèdia de la dictadura franquista, l'intent de genocidi més important que ha patit el nostre poble, és per aquestes persones, per aquesta feina constant, callada però constant, i per tant penso que avui, Teresa, som molts els que agraïm aquesta feina. Potser era anònima, però és que quan avui estem sumant tota aquesta feina que heu fet, ens adonem que realment estem davant d'una de les personalitats que honoren el país. Jo penso que és de les creus de Sant Jordi més merescudes que hi ha al país. I una última reflexió. Sovint penso els catalans pequem d'una certa manca d'autoestima, d'orgull nacional, si em permeteu, fins al punt que sembla que la identitat a alguns de nosaltres hi faci com fins una certa nosa. I per això encara m'agrada més la tasca de la Teresa, perquè la tasca va directa allà, a la identitat, al que som, a la llengua, a la història, a la cultura. I penso que aquest és el valor immens d'aquesta feinada que ha fet, ja no feina, sinó feinada, que ha fet la Teresa Clota. I penso que és una gran lliçó per tots nosaltres, d'adonar-nos que la nació, sense aquesta identitat, no vol dir res. Vull dir que la nació és la llengua, que la nació és la cultura, que la nació és la història, i que són, crec que, els tres pilars fonamentals de la tasca de la Teresa. Moltes felicitats per molts anys, i visca Catalunya lliure, naturalment. Tots, des de totes les instàncies. I que consti que aquí només hi ha una petita mostra d'amistat, d'afecte, de l'estima i del reconeixement, perquè hi ha moltíssimes persones que et valoren, que t'estimen i que en aquests moments no són aquí, perquè no hi poden ser o perquè no els ho hem dit, perquè tampoc no hi cabien més persones aquí. Ara, Teresa, vaja, no s'hi pot, vull dir, puja a l'escenari. Teresa, sense flors, que tu estimes tant com el teu poeta Verdaguer, no seria una bona celebració dels teus esplèndids 85 anys. Hi ha d'haver-hi flors per força. L'orquídia que t'ofereix el Josep Maria és el símbol de la bellesa. Tu sempre tan atenta a dur-ne a la presó de Batràs, a Vila Joana, a la tomba de Verdaguer i a tants actes cívics. Tampoc hi podien faltar els llibres, com poden faltar els llibres a casa de la Teresa. Amb aquest val podràs fer-ne una bona crida a la llibreria Ona.
tots els que heu parlat, els que heu cantat, els que heu recitat. De tots els que heu parlat, que han recitat, cantat i tot, i de tots els que sou aquí, jo tinc més coses per dir de vosaltres que vosaltres de mi. Perquè tots heu fet molta feina. Jo soc un soldat perquè soc de cal soldat i no hi ha graduació aquí, és sempre soldat. I a veure, en el meu poble hi ha dues noies que han inventat que cadascú de cada casa expliqui la seva història i així estarà explicada tota la història del poble i ho trobo molt bé. I quan ets vell tens ganes d'explicar coses que has vist, que has viscut, i si veiéssiu la gent que ha passat a Can Antoni Gros és de tanta mena i tot que és extraordinari. Un que era director de presons va escriure un llibre que diu: els pobres se'ls ha de fer riure sempre, però no se'ls ha de donar mai cap alegria. Vaig rebre una punyalada per això. Vaig pensar, doncs mira, que ens hem d'alegrar nosaltres. El pagès, forner i poeta Josep Riera d'Oristà diu: de tant en tant cerquem motius per retrobar-nos. Pel motiu d'avui, 85 anys, doncs, gràcies. I per molts anys puguem retrobar-nos. Fa alegria de retrobar-nos, perquè tots plegats hem compartit feina, lluita i un ideal de país just i lliure amb talent. Un fesol sense aspre no puja. Una dita de la mare que la feia servir quan precisava que feia falta un coneixement o per agrair-lo quan s'obtenia. És molt de profit el sentiment que se sent quan s'adquireix un coneixement. Sents un sotrac que et fa enfilar un pas en el camí de la vida. En Joan Vinyoli ho diu en uns versos: qui d'amor s'abriga puja a l'esglaó que el deixa a l'artiga del saber major. Tots nosaltres, amb estimació, hem treballat per fer una artiga d'aquell erm que havia deixat el franquisme. Una artiga on fer fructificar el coneixement del català i de la història i els valors solidaris d'humanitat. Verdaguer era l'any 1945, jo tenia 7 anys i era el segon any que es feia el concurs parroquial de poesia de Can Antoni Gros i el secretari, que era en Joan Triadú, va fer el seu parlament dedicat al centenari del naixement de Verdaguer i va dir: Verdaguer era estimat perquè ell estimava la gent. I jo vaig pensar: si la gent l'estimava, doncs jo també. I vaig sentir per sempre més la companyia d'aquest ser estimat. Vaig baixar de la muntanya el 1963. Al vespre, a la sortida del treball, assistia a les classes de català del professor Joan Triadú en aquesta casa. Amb la seva ironia s'hi aprenia veient. A mi em varen servir aquestes classes per aprendre a aprendre i per aprendre a ensenyar. I em vaig sortir mestre de català. És molta alegria que ens haguem trobat aquí. Jo no em sé explicar i de vegades penso que un amigo pot fer aquesta gran riquesa de frases fetes, refranys, dites, maneres de dir que he après de la meva mare, que tenia una gran riquesa de cultura popular oral.
Una frase feta ho diu tot. No cal argumentar ni donar més explicacions. És allò del Raimon que deia s'ha acabat el bròquil. Tu ja m'entens? Doncs sí, ens hem entès sempre. Sempre que parlis amb algú que conegui el sentit del que dius, esclar. En malaltia i presó coneixeràs el teu companyó. I és cert. I en aquest cas, nosaltres tots ens sentim bons companyons perquè ens hem conegut i ens hem ajudat en la malaltia de la nostra llengua i la presó de la nostra llibertat. No tinc paraules per agrair-vos aquesta trobada pels 85 anys, però les manllevo al filòsof i patriota Lluís Maria Xirinacs, que diu: l'amor és dolç. En l'hora de la festa, en l'hora de l'èxtasi col·lectiu, vibrem tots a l'uníson, feliços d'estar junts, participatius en la seva realització. Cada component se sent realitzat ell mateix plenament dins de la seva pertinença al conjunt. Fugint del pa i circ, de les festes atordidores, escapada covarda de la lluita per la vida, crematori vil de les energies que no ens deixen dominar. L'experiència embriagadora de la vera festa comunitària, on a més són convocades les persones, les savieses, els records del passat, de l'inconscient, mai no s'oblida enmig de la fragocitat de la lluita diària i n'és la inesgotable font d'energia. Gràcies a tothom i que per molts anys ens puguem trobar amb aquesta energia. I us dic, agraïda i admirada pel vostre voler, en paraules de Verdaguer: tingués vostre dir, tingués vostre obrar. Per cloure aquesta festa tan joiosa, en Jordi Llobet, l'impulsor del Poble que Canta, aquest col·lectiu de gent que canta per la independència de Catalunya, dirigirà el cant dels segadors amb la lletra del Joan Vilamala, que l'ha fet per la Teresa. Ja podem obrir la penúltima... Ja podem obrir la penúltima pàgina del llibret. La penúltima pàgina, perquè l'ha de cantar tothom. Jordi, sabem que vens de lluny i moltes gràcies de ser aquí. Un moment, encara ens queda una cosa molt important. Feu atenció. Quan acabi el cant dels segadors per la Teresa, sortirem a la terrassa i farem un petit refrigeri i un brindis per l'aniversari de la Teresa. Jordi, ja pots posar. Ni que ningú marxi, que passin tots pel refrigeri. I el brindis final del mercat. Molt bé, doncs ara ens posarem drets per cantar aquesta versió dels segadors d'en Joan Vilamala, que és molt encertada, per honorar la Teresa. Bé, el mateix Joan Vilamala, i jo també ho penso, que no cal fer gaire assaig, perquè no cal, podem anar directament, ens llancem a la piscina. Només cal seguir la lletra i ja està, potser puc dir algunes coses. Primer començarem Teresa Clota, Teresa.
en un altre punt a la segona estrofa, al final. Moltes gràcies, Teresa. Aquí sí que diferenciarem cada síl·laba. I al final de tot, l'últim vers, fer camí i fer bona feina, la I de camí i la I de I, les ajuntem, i només en queda una, d'acord? Em sembla que a partir d'aquí ha funcionat tot molt bé. Thank you.